Què us pareix? Tenim capçalera per esta secció, la d'Helena i Necane, que ens visiten elles cada dimecres i ens donen sempre bones receptes i bons consells. Molt de bon rotllo, energia positiva, que això és el motor. Amb energia positiva i salut, xiques, se pot conquistar el món, Sí. Pots solucionar la resta de problemes. Com esteu? Pues molt bé. Ai, la setmana passa que no vau vindre, estaven de viatge elles. Ja. Sí, mos ha preguntat gent. Ah, sí? Gràcies. Sí que venen. Esta setmana tenen festa, la setmana que viene vindran. Ves. Bueno, ja les tenim així. Sí. I a més, avui, a més de bon rotllo, mos traeu fortuna i sort. Fortuna i sort, sí. De què anem a parlar-ne? Que és molt important, no? Són dues coses molt importants. La fortuna i la sort van unides. O sigui, és el mateix, és el que estàvem parlant antes. Si una persona té bones vibracions i té energia, té fortuna. O sigui, que depèn d'alguna manera de l'espenta d'un mateix. Claro que sí, claro que sí. Perquè sempre diem que estem fets d'energia. Ni se crea ni se destruye, solo se transforma. Pues si volem transformar-la, té que ser energia positiva. A vosaltres ens venen, o no només a la consulta, sinó molta gent diu, és que tot me passa a mi, és que som molt desgraciat, és que a partir d'ahí ja estem començant a cridar la mala sort i l'energia negativa, perquè un mateix ja se pensa, pa què tinc que fer res si sempre me van les coses malament. Exacte. Mira, potser m'has un exemple d'energia positiva. Però ella, inclús en moments de la vida que ens ha passat la mateixa cosa, mentre en molts moments llorem de, ai, que mala sort, i ara fíjate. I això alimenta més la negativitat. Sí, la potència. Ella veia el vaso medio lleno, no? Medio lleno, això és el bo. I al final te dones compte que tots en la vida passem alegries i disgustos. Això n'ha dit. O sigui, que la forma d'encarar-los és un bon la clau. N'hi ha vegades que per molt que t'esforces, costa més. Perquè a veure si la gent pensa, estes que diuen, és veritat. Si per exemple perds un ser estimat, això te fa patir. Efectivament, clar. I si te toca la loteria, això és un colp de sort, sí o sí. Impressionant com esta setmana en Castelló, imagina't. Mare, no sé jo. Mare, 400 milions de pessetes. Però jo diria, jo en casa dic, ja s'arrime, ja se m'arrime. Ja he donat un premi en Castelló, el següent. Ho tenim més proper. Doncs mira, a Anglaterra, una xica, la xica més jove a la que li ha tocat la loteria i a més una quantitat molt gran, vol demandar a la casa d'apostes perquè diu que li ha canviat la vida, que és una desgràcia. I dic, saps què passa? No. Que no saben gestionar-lo. Això també és molt important. Si tens molta, això, un cop de sol molt gran, però no saps gestionar-lo, no l'encaixes bé, no saps probablement tampoc t'aniran les coses massa bé. Entonces, tens que agarrar lo bo de tot, tant de les coses bones com de les roïnes que ens passen a tots els dies. Perquè això sí que és la forma de pensar. Que ho ha de prendre en el temps, no? Sí, claro. Que de tot s'ha de prendre en aquesta vida. Tota experiència, encara que sigui negativa, tota experiència és positiva. Te pot fer més fort. Efectivament, pots traure alguna cosa positiva d'ahir. Entonces, per això és molt important i això és fortuna. I de fortuna parlarem ara perquè portem ahir un munt de coses i de rituals que són fàcils de fer, que agarren ja una llibreteta, un paperet i un boli. Per què són importants? Elles van a donar-nos rituals i consells, però a que vostès, a que ens passi a tots que tenim aquella peça de roba que sempre que la posem el dia en sisbo, o una cadeneta. Sí, una pulsera, un anell. Sí, o tens, i ese dia és bo, doncs si fem estos rituals que ells ens donen i estem convençuts, atraiem d'alguna forma aquesta energia positiva i, per tant, la fortuna. Sí, estic completament d'acord. La setmana que ve podem portar cada amuleto per què se suposava, per exemple, la pateta de conill o per què se suposava el trèvol que se parlaven des de 4 dies. Per aquestes coses s'han convertit en símbols de la bona sort. Sí, i al final no sabem per què. A tu te diuen, tirar la sal no és bo, però tu no saps, i porta mala sort, i no saps ben bé per què és. I tu dius, bueno, jo no la tiré per si de cas, no? O passar per baix d'una escala. Ahir, això sóc jo. Jo no soc supersticiosa, de veritat que no. Però no t'agrada passar. Però no te preocupes que no passaré per baix. És una cosa de sentir comú, que te pot caure damunt l'escala. Te pot caure, sí que és de veres, Pues aquestes coses. O lo del espill, per què trencar un espill? No se deu de tindre. No se deu de fer, perquè això són coses que porten la mala sort. Pues tot això, si vols, la setmana que ve, ho analitzem una miqueta més en profunditat. Ara anem a portar, en lloc de lo de roïn, la bona sort. Molt important és això, si sempre fem les mateixes coses, probablement el mateix impuls tindrà el mateix resultat. Entonces, no traurem res bo. Hi ha una xicoteta fàbula que era una princesa que diu que se casaria en el que li portaré un trèvol de 4 fulles. Entonces, hi havia 3 prínceps que volien casar-se amb la princesa. I se'n van anar els cavalls i hi havia una setmana per a trobar el trèvol eixe de les 4 fulles. Un se'n va anar a la muntanya, se va cabrejar tot perquè no el trobava, l'altre va anar a una bruixa que el buscava i li va dir
què podia fer, però tampoc el trobava, i tots enfadats, i el tercer va agarrar unes semilles, el va plantar, el va regar, i li va eixir el trèvol de quatre fulles. Claro, entonces, era, qui va trobar la bona sort? Del que se la va treballar una miqueta. No valien enfadar-se, o no volia... Ah, un altre va matar l'altre adversari, sí, claro, perquè així n'hi ha un menys que tinc. Entonces, en coses roïnes no mai pots trobar... el resultat pot ser bo. De cap manera. Ni pots rebotar el cul. Exacte. I, sí, sí. Entonces, partint d'ahir que és molt important de que tens que fer coses noves positives i que cregues que són de sentit comú i que ens ajudaran. I per això han portat... si és el príncep i al remat no tens el trèvol de quatre fulles, és que aquesta princesa no te convé. No te convé per a res. No? Està ben pensat, veus? Energia positiva. Que era el príncep azul. Esa no era para tu. I quan arriba el príncep azul, oi, és que aquest azul no m'agrada massa. Tenia que haver sigut més... Pues això, a lo millor és que tampoc era apropiat, no? Bueno, es començarem dient que és molt important, per això, els banys de descarga. Perquè si portem negativitat, perquè si estem de caiguts, perquè si estem cansats, el símptoma de que podem tenir una miqueta de negativitat o que estem carregats d'energies negatives i que per això no fluïs... És molt fàcil arreplegar-les, molt fàcil. I el cos se ho manifesta. En seguida. No tinc res. Només tinc son. Tenim els xacres bloquejats, entonces si això no se maneja, difícilment netem set, pot ser qualsevol d'ells. El millor és això, fem-nos un bany per a manejar-lo, per a que estiguem molt millor. I què farem en el bany? Jo he après amb vosaltres que el dels banys és important. Perquè el bany té diversos components i un d'ells és l'aromateràpia. Els aromes t'entren, a banda que les energies se limpien, se netegen. I això, l'aroma, el benestar... Després d'un bany és que te quedes nova. I més, si te banyes normal, ja te quedes nova. Més si te fas ja un ritual, doncs ahir ja és, imagina't, s'està... Avui portem un molt interessant. I és de veres que els aromes, les olors influeixen moltíssim. Claro que sí. O les sensacions, o l'aigua corrent per damunt de la pell, també és alguna sensació. És que entre per tots els sentits, el tacte, l'aroma, la ment, l'olor, tot. És visual, perquè hi ha alguns que queden molt bonicos, el color, i això va a muntove. Què hem de fer? Agarrar 21 fulletes de llorer. 21? 21. Ni 22 ni 21. No, 21. Els impars ja sabeu que són importantíssims. Té igual que sigui seca que fresquet. Sí, té igual. Una rameta de verbena. És una floreta. Se pot substituir per herbabona o se pot també per la lavanda. L'espígol. L'espígol. Que també fa una oloreta. Totes són bones. Sí, totes són una oloreta. Sí. 21 goteta d'essència de geranio. Si no trobem geranio, podem agarrar les flors... Nosaltres tenim, però bueno... Sí, nosaltres no tenim, però si no, agarrar les flors de 3 geranios. Això se reserve fins al final. I després 3 litres d'aigua. Posarem a bollir tots els ingredients en 3 litres d'aigua. Serà el llorer, la verbena o l'espliegol, i ho posarem a bollir de forma que baixi. Que estigui un bon rato. Que se reduïsca una miqueta. Que reduïsca l'aigua. Se quedarà com en litre i mig o 2 litres, aproximadament uns 20 minuts. Una vegada ja està, li tirem les floretes o l'essència del geranio. Si no n'hi ha fulles, perquè a l'hivern no n'hi ha fulles, les fulles. 3 fulletes de geranio. Si no hi ha flor, fulla. Exactament. I això se quedarà un rato d'ahir macerant per a que tragues com una infusioneta, quan ja està apagada. Per a que la substància, diguem. I per la nit, ens dutxarem en aquesta essència, es començarem a ser possible en lluna creixent. La lluna creixent és important. Després ja no, després ja continuarem fent aquests banys i pot ser qualsevol lluna, inclús totes les setmanes, però es començarem la lluna creixent, es començarà aquest ritual. Se fa de dues formes, o tirar-te tota l'aigua per damunt, llavors te quedes o omplir la banyera i posar-te dins per immersió, però és el cabell, això fora. O ficar dels peus, també. I si no, una safeta en els peus dins. A ser possible per la nit, no per el matí. Tot aquest ritual és per la nit. Posar els peus en aigua calenteta i anar llevant moscava amunt. Sempre de dalt per avall. O sigui, així no. Llevant. No entrar, no pujant. I baixar-la, vale? Veuràs tu com en seguida, només fer este bany, ja no esperes en ser demà, tu mateixa ja te trobaràs molt millor, t'haurà entrat per tots els llocs, l'energia s'haurà manejat i veuran com estan... És el karma limpio. Tranquils. Que quede molt bé. Dormiran super a gust. I en aquesta sensació que demà mos menjarem el món. I algo bo mos arribarà. Sí. És fàcil, és agradable, perquè és un bany molt agradable. Fa una oloreta. Claro. I és possible que aquesta nit
somien en coses bones, en coses agradables, en persones que han estat al seu costat i tornen per ajudar-les. Eixos somnis seran molt recurrents durant les nits que fan estos banys. És possible que ho tinguin. O sigui, que és molt, molt xulo. Molt xulo. I ens en demà pues, ja se poden anar a buscar la feina, un dia que es comencen, per exemple, un treball nou, també poden fer este bany. També. Tot el que sigui buscar eixa fortuna per a un viatge, perquè sembla que els viatges ja no és de... No és només fortuna en quant als diners, sinó fortuna en general. ¿Te pareix que la cosa vaya bé? Exactament. En general, sí, ¿te pareix poca fortuna poder fer un bon viatge? Oi. Oh, és com el viatge, és com un dolor de queixals. És maravillós. Sí, claro. En canvi, un viatge bo és un record fantàstic per a tota la vida. Per a tota la vida, sí. Sí, sí, sí. A més, la gent, hi ha vegades que viatgen només... Per al viatjar, sí, és tan important perquè te fa ric per dins, és records. El viatger és un intercanvi d'energia i els altres jocs. És preciós viatjar. I et sempre t'enriquis. Aprendizatge també d'altres cultures, d'altres persones, encara que sigui des de la mateixa país, del mateix país, també trobes coses bones i també te recarregues. Com que per a viatjar, per a un examen, per a tot el que vulguem, que sigui fortuna i que vagi millor, seria com un obrir camins però més especial, fem este bany. Molt bé. D'acord? Vale. Altres coses que també podem fer, també el llorer, ja veu que el llorer és important. Molt bo per a la fortuna, per a ventes, per a diners, per a portar. Agarrarem dos fulletes de llorer, ara només dos, Vale. I escriurem en la fulla de llorer el desig que tinguem. Ja sigui per a, no sé, fer un cuponcito, a veure si la loteria és més complicat, però també se pot fer que me toque algo o que tingui una feina, el que sigui ho apuntarem en el paper. Salut. En el... que és molt important. En el lloret. El lloret farà l'efecte d'un paper. Agarrarem una fotografia nostra i la posarem damunt de la fulleta de lloret i el taparem. Farem un sàndwich. Un sàndwich en les fulletes de lloret. Exacte, en les fulletes de lloret. Agarrarem una barreta de canella i la posarem damunt i ho llogarem tot en una cinteta verda. Vull dir, lloret, fotografia, lloret, la rameta de canella i un fil o una cinteta verda. No molt ampla perquè si no se l'eixirà per els costats la fulla. Sí, això que l'eixina xicotet, no queda molt gran. Si és molt llarga li pegues diverses voltes. I això ho guardarem entre el matalab i el somier. Més o menys a l'altura, o del cap o del cor. De mig cos per amunt, ahí col·loca't. Veuràs tu com dormim molt millor i ens ajudarà això a que somiem coses bones i que portem, quan estem de forma inconscient, la bona sort que ens en demà segur que tenim. Oh, que bé. Sí, és una meravella. Perquè dormir d'alguna manera, si dorms bé i a gust, si dorm bé, també te fa alçar-te en altra predisposició. Si tens bons somnis i tens... Més que si te'ls estàs pensant en el sofà. Ai, sí, sí, que ja no, Eixe dia ja el portes de cul. Això pot ser de moltes... per moltes coses, pot ser que no descanses per moltíssimes coses, que això ja seria per analitzar. Però, des de luego, això sí que ajudarà un muntó a portar la bona sort a vosaltres. Vosaltres hem portat ací un velonet, que aquest velon és per a això, per a estar a gust en la casa, per a estar en harmonia i per a portar la bona sort a tots els membres de la casa. Perquè si estem tots més o menys immunitzats per a la mala sort, segurament anirà tot molt millor, no només des de casa, sinó fora. És més fàcil que fluïsca el bon ambient. Exacte. Què altres coses tan... El ciri, la vela, simplement és posar-la. Bueno, aquestes són ritualitzades, són específiques per a aquestes coses. Entonces, aquestes veletes, a banda de que estan ritualitzades... Se fiquen noms dins... Sí, això ho explicaríem. No és una vela normal i correnta. Val, val, és important. Aquestes són específiques per a la casa i se posarien una vegada al mes, una miqueta, per a donar bones... Sempre impar, tres... Però ja estaria a treballar per vosaltres, diguem. Sí, sí, sí. Tres, en el cas que fora jo, jo només hauria de... Sí. Encel·la, i pren-li foc, res més. Per a la casa. Altres coses que també van molt bé per a que hi hagi bona harmonia i bon ambient. Per què estem treballant bàsicament la casa? Perquè és on més temps passem. És com si fos el nostre niu, on estem a gust. Si ja no estàs bé a ta casa, difícilment podràs estar a gust en la teua feina, quan estàs de compres, quan estàs al carrer, perquè és molt més gran i la gent necessitem un espai on estar a gust, on ens sigui protegit. El teu és un espai molt bé. Exacte. Els animalis, el seu niu, el seu cau, doncs tot això, per això estem treballant bàsicament la casa, perquè és el lloc on estarem realment relaxats. Hi ha molta gent que pregunta, ai, és que tinc que llevar-me el mal d'ull. Sí, és molt important, però també lleva el que n'hi ha dins de casa. Entonces te sentiràs molt més a gust. No només és la persona, que l'entorn està influït per aquesta negativitat. Per més que li lleves el mal d'ull o la negativitat a una persona, si no tens la casa llimpia i la tens preparada per estar a gust, tornaràs a caure altra vegada. O sigui, és molt important tindre
tindre la casa preparada. I fer-ho freqüentment, perquè hi ha vegades que no ve ningú a casa, no hi ha visites, però ho portem nosaltres. Claro. O altres vegades sí que hi ha visites i unes vegades són més agradables i altres són menys, o més cotilles. Mm, o... Claro. La casa és molt important. L'incienso també ajudarà molt dins de la casa a que totes les coses vagin millor. Sempre diuen que l'incienso neteja. Purifica. I és de veres que és alguna cosa relacionada amb l'aromateràpia, perquè l'incienso... L'oloreta. L'oloreta de tot l'espai. Des de sempre, no només... Sempre està associat al relax. Sempre, sempre. A més, no només l'Església Catòlica, que ja sé, des de sempre s'ha gastat l'incienso, sinó altres, els budistes... Tots se gasten l'incienso, perquè diu que això eleve totes les plegàries i totes les coses bones al seu Déu o al cel o a qui tingui que... En Grècia vaig entrar a un puesto que tenien com un braser, aixina de gran en brases, i li tiraven l'incienso en una cullera damunt, en pols. Allò feia una oloreta aquella iglesia, allò era increïble. Ja del carrer, se notava l'oloreta aquella que dius, mare de Déu, però que estan fent ahí, me va llamar l'atenció, sí, moltíssim. Hi ha temples a Indonèsia que en lloc de, com així, que encenem una veleta, hi ha inciensos a l'entrar i tu encens uns i el col·loques allí i hi ha una montona d'inciensos i diu que així, a banda de limpiar-te tu, limpies aquest lloc i tot el que tu demanes se complirà, claro, perquè ho que diuen és que està preparat on estàs. Quin aroma tenen aquests temples, és exagerat. Bueno, pues l'incienso també ajudarà moltíssim. Molt bé. Què mos farà tindre també més bona fortuna? Pues des de luego els amuletos, ja de dir que la setmana que ve parlarem més, però des d'una pulsereta que és el més simple, i a més ningú sap el que és, fins a tot tipus d'amuletes o cosetes, penjolles, una camiseta, coses que podem ritualitzar per a que mos donen bona sort. D'altres maneres, una és un objecte qualsevol que a tu t'agrade, una pulsereta o una coseta que tu te fas a gots. Un fular, com el que tu portes, algo així. Una feta amb pedretes que són les més adequades per a tu, com ho heu explicat en alguna altra ocasió, que això quan més sucre, més dolç, no? Sí. També n'hi ha una ahí que és en pell i corda, que també és molt forta. Però s'han de ritualitzar. Sí. Una vegada trien, home, aquestes ja són més o menys específiques per a una cosa concreta, per al material del que estan fet. Això ja és, sí. Sí, claro. Són pells naturals. Per això t'he dit que pells, són pells naturals. I això per a què serviria? Per a traure... Contra la negativitat. Claro, i la bona fortuna. Sí, que ja no és qualsevol cosa. Tu les usai com una pulsereta i realment sembla que no són de res. I ja el material del que està fet i com està fet ja és important. Però a banda, jo sempre ensenye quina pot agradar o quina és la que... Perquè això ha d'entrar per els ulls. Jo ja et puc dir, esta és la que a tu te va bé, que si a tu no t'agrada, pues pobreta, no farà res. No te la ficaràs. Exacte, no te la ficaràs. De les que n'hi ha, tria. I entonces a partir d'ahí ja se treballa per a aquesta persona concreta i per a ningú més. La intuïció em deixa que duga. I la plataforma, aquesta grogueta? Això és una veleta per a portar diners i per a portar fortuna a casa. Ah, clar, perquè sí que és Doraet. Doraet, claro. Sembla un euro una miqueta gran. I això també està preparada en essències i en olis per a que dugui la bona sort i els diners a casa. Fa una oloreta estupenda. Solem associar diners amb bona sort, no sempre és així, però és que si no estàs també la cosa no va massa bé. La més gran de les sorts és tindre salut, que quan ens falta és quan se n'adonem realment. Tu en salut i en energia positiva tens força per a buscar-te els diners, per a buscar-te la feina, per a buscar-te l'amor, per a buscar-te la vida. Tot, sí. Però és de veres que quan no tens amor, o no tens diners, t'afecta anímicament. Claro que t'afecta, però... El diner no és nada de la felicitat, però te dona tranquil·litat. Ajuda, ajuda. Ai, mare, per amor de Déu. Si no patixes diners, això és veritat. Pues bueno, hi ha cosetes aixina. Després, ruda, llavar la casa en ruda també portaria... És molt important, la ruda és la herba màgica. Sí, l'arròs també... Sí, l'arròs és portador... Mira, sí, en València, que en tenim, no? L'arròs també és portador de molt bona sort a la casa, sobretot de forma que no falti que menjar. De fet, molts rituals, tant per a cap d'any com per a la bonança, sempre se posa... Arròs i centilles. Arròs. Sí, el que jo vaig fer, perquè me'l vau dir vosaltres. Sí, claro. De fet, teníem cada una la nostra bosseta en arròs i centilles. Exacte, arròs i centilles. Però tu diràs, bueno, i si poso una bossa d'arròs a casa ja està? No, tenim que agarrar un potet. Normalment dos. Limpiar-los bé, vol dir, bollir-los per a llevar-los tot el que puguen tindre. I a posar-los arròs i un, deixar-lo a la despensa i l'altre posar-lo, per exemple, dins d'un jarró en floretes de forma de decoració a la casa, però això absorbirà les bones vibracions i la bona sort. I no se veurà. Però el jarró, el potet, el que col·loquem té que estar antes ben limpio, bollit per a que no tingui res de res.
siga la cosa, està clar que els resultats de neteja previs són els que facilita que després te vinga o te t'entre la bona sort. La bona sort. Les coses sempre se tenen que estar ben fetes. El tarret que se fique destapat, no se té que tapar. Destapat i de vidre. La despensa, si pot ser de vidre. O de material, o fang. Sí, això segur. De plàstic no. I destapat. Materials naturals. Per això se diu, si fiques a l'entrada de casa, per exemple, tens un xarró bonic, que quasi molta gent el tenim, no? Entonces fiques l'arròs i fiques les floretes plantades allí, o espígols, o la deixes sense res. El xarro només, però de tot destapat, que no estigui, si ho tapes no te serveix de res. Com se sabore que se unfle, que canvie, sí, que s'obrís. Se fa d'un altre color, que s'obrís. Hi ha vegades que pot estar germinar, mira si és una cosa estranya, sí, sí. Perquè està processat. Qualsevol varietat se tire, que no està com tindria que estar, i se torna a col·locar. Se pot tirar a la basura. Ah, jo espero que ha passat algo. O sigui, claro, que t'ha passat algo normal. Ja, perquè, normal. Hi ha vegades que se fa com si se fere negre, com si l'hagués posat tinta negra, molt fos, molt fos, també se té que tirar. Després ja mos diria, no depèn del color que se t'ha fet, nosaltres més o menys ja sabem què és el que ha passat. Però bueno, tampoc després, anem a... Després també hi ha un secret de l'arròs o tot el que se tenia que tirar o el vinagre, que d'això ja parlarem un altre dia. Pues aquest arròs se fica dins d'una bossa i se tira lluny de ta casa. No directament a la basura teua. Vale, s'agarra una bossa, se nuga nugaeta i quan vas en el cotxe on sigui, l'agarres i tira un contenedor. Un contenedor lluny de casa. I tornes a... arreglar el potet, tornes a bollir i a posar arròs nou. Exacte. Molt important tornar a bollir el... N'hi ha que netejar-lo bé, tot el recipient. I nosaltres una bona dutxa i... Ahí tenim el llorer, com hem dit, i ale, i arreando. O sigui, com a nou. I per acabar, en coses de bona fortuna, l'almizcle, que a mi m'encanta l'almizcle. L'almizcle el vau descobrir vosaltres. Jo soc una enamorada de l'almizcle. Per posar-me el darrere de les orelles o en la planta dels peus. Quan te diguem d'on ve l'almizcle, fliparàs, ara veuràs. I és una oloreta boníssima, l'almizcle és això. O el de la potet de cristal. Això també és almizcle. Sí, però és un altre tipus d'almizcle. I això és com si fos un sabonet. Sí, a més, és molt cremós. L'almizcle pot vindre de dues formes. L'almizcle en origen és una glàndula que tenen els ciervos, venados, tot això així, i d'ahí és d'on se trau. Compte, clar, no n'hi ha tants com per a tot això, n'hi ha certs animals i això és una glàndula que és un atraient tan sexual com de bona sort, ja des d'Agripa, a mi és que m'agrada molt estar, Agripa, el coneixereu perquè és el que va fer el Panteón, l'edifici del Panteón d'Itàlia, que és un dels meus favorits del món mundial. Doncs ell ja gastava l'almizcle perquè ell ja pensava que la gent li tenia molta enveja i que li tenia... I entonces ell se posava tot, se banyava en almizcle i se posava una miqueta darrere. Ja n'hi ha escrits on dient que era molt fan de l'almizcle. No s'ho estan inventant sobre la marxa. No, això ve de tradició històrica. I era gent amb un to important, emperadors, tots. Doncs ara està aquest, que és el marrón. Normalment, com és una glàndula, és prou espès i d'un color així, marrón fosc. Ja se veu. L'almizcle blanc, que seria l'altre, ja és més sintètic, però també li posen una miqueta d'essència i fa el mateix efecte. Però no és tan pur. L'olor és molt bona. Se gasta molt en cosmètica i en perfumeria també, sense saber-lo, quasi tots els perfums que gastem... Quasi tots porten almizcle. Perquè per aquest poder d'atraient. La gent, quan te poses una miqueta d'almizcle, en aquest cas seria pur, te veu d'una altra manera. És com si fos més guapo, més intel·ligent, més... Te fan que la gent... Les olors us influeixen moltíssim. Jo diria, abans que començarem la secció, abans que començarem el programa, jo diria, a mi les olors me condicionen que un lloc o que una persona me resulte més o menys atractiva. I no vol dir que faci mala olor, sinó que és el tipus de reacció que me fa un determinat aroma. També hi ha persones que tenen o tenim un olor o una feromona que també és una miqueta almizclà, és aquest dolçor que és natural, doncs també ho tenim. I entonces se creien que al posar-te l'almizcle tenies com una barrera protectora que no res roi. Se creien, no, és que és aixina. Una barrera protectora de les males vibracions. I al contrari, allà on tu anaves era com si de seguida fores el rei i que tots te feien més cas o entraves en bon peu. Per això és tan bo l'almizcle, perquè entres en molt bon peu. A més, és que només una miqueta, pots gastar el teu perfum normal, però te poses una miqueta d'almizcle... Jo me'l fiqué molt, I ja, no molt, sobretot este que és pur, perquè si no faries massa... Sí, molt poquiu. Molt poquet. I no és fàcil de trobar, això ve de fora. Sí, l'almizcle se pot fer de diverses coses. Te deuen diners, vols anar a cobrar,
Què tens que fer en l'almizcle? Pues mira, en l'almizcle és molt fàcil. Se agarre un ou i se fica la clara d'ou en un cacharret, se batida tota com si fos a fer una tortilla, sí. I li fiques un pessiguet d'almizcle. Ahí dice. Ho meneges tot ben menejat i quan tinguis que anar a cobrar que te deuen diners o a parlar en el que te deues diners... O al banc, a fer qualsevol gestió. Sí, però sempre és cobrar els diners que cobrar diners, és tocar tema de diners, perquè l'altre són els peus també. Se unten les palmes de la mà, agarres aixina, te fiques una miqueta i te untes les palmes. A modo de crema. Com si fos, no per dalt, les palmes, només on toques els diners, les palmes de les mans. I si tens que anar al banc, que diu Elena, o tens que anar a algun puesto, també a fer gestions, exactament, tot relacionat amb diners, ahir se té que ficar també en la planta dels peus, agarres i te l'untes ben untat, a més de les mans, els peus i una miqueta així a l'escot. Vale. D'aquest almizcle que tu has batut, ben batut. I que la clara. I la clara és sempre en clara, no la llema, perquè n'hi ha qui pregunta... Lo blanquet. No, lo blanquet. Lo blanquet, vale? La clara és lo blanquet, efectivament. Lo blanquet, la llema i això no. Sí, el rovell no. El rovell. Això el guardeu a banda per... La clara del huevo, para que nos entendamos. O fer, jo què sé, una coca. Sí, altres coses se fan. Se pot gastar a diari per anar a treballar, per a fer negoci, sobretot els que són comercials. Se pot gastar sempre. Els comercials també per anar a vendre, doncs imagina si porten això a la... Claro, para disparar pues, su claro. Bàsic, sí. Una miqueta en la planta dels peus. I així a l'escol, com dient. Dice que se seque quan... i després... Canalillo. Canalillo. I el melic, si és per a traient sexual, se posa el melic. Te untes el melic ben untat? Que lo sepas. Pues mira, si hi ha cosetes que podem fer en l'almizcle i qualsevol amulet que nosaltres amanim, jo sempre li poso una miqueta d'almizcle. Tots tenen almizcle. Sempre. Quan sucre més dolç, el que dèiem. I a més traus la bosseta i li dones olor i diu que portes ahí dins perquè fa una oloreta, això, una meravella. Superagradable. Sí, sí, sí. I els signes de zodiac d'avui també tenen relació amb el tema de la fortuna i la sort. La fortuna i l'aspecte. Perquè... Mira, per exemple, ahir me vaig fer una foto per al carnet de conduir que ja caducava i anava tota de negre. I me va saber de mal? No. No pots anar aixina quan vas a un puesto. Ho fas una miqueta per anar elegant i no. Jo soc la primera que va errar. Jo ahir tinc una feina molt gran que fer, eh? Molta. Tu sí, eh? Maria de negre. Tu sí que estàs guapíssima avui. De veres que sí. M'encanta, eh? Tenia que dir-la perquè estàs molt guapa. Pareixes una altra, que sí, estàs boníssima. Sí, sí. Molt guapa. Jo que consta que vaig de negre és una cosa pràctica. Ja. Però sí... Però m'agrada, eh? I en canvi, cuidao. Bueno, és que de negre sempre és més elegant, sempre és més neutre, sempre és aquesta distància que marques en altres persones. A mi sempre per a presentar actes m'agrada quan no és tu el protagonista, que la protagonista és la reina de les festes, la reina de los guantos, sempre és un color... Sí. De festa. I per als actes és més sobri, és més elegant. Això dones un... No pots anar, per exemple, tu a presentar una cosa on és la reina de les festes o és un altre personatge. No pots anar de roig. Exacte. No pots anar de cap de les maneres. Això és molt important a l'hora del protocol, quan vas a una boda, quan vas a qualsevol acte, quin lloc és el que te correspon a tu i no a l'altra persona, evidentment. És així. Bueno, per això, la fortuna, com us anirà este mes? Ja no febrer, que ja ho hem dit moltes vegades, com anirà el mes de març per a la gent i què tenen que fer durant el mes de març per a que vagin millor les coses, sobretot en l'aspecte. Vinga, anem a veure. Els Àries. Li eixirà una faeneta, un treballito que tenia així, alguna cosa extra que no es farà molta gràcia fer perquè és de pocs diners o pràcticament de no res, és més una col·laboració. I diran, Jun, ja ara tinc que complicar-me si no tinc molt a guanyar ahir, que sí que ho agarren perquè és important de cara al futur. Veuran que ho fa bé, veuran que és una persona vàlida i això li donarà bon resultat, encara que al principi no sigui massa important. És un benefici més a la llarga. Però que l'eixirà durant el mes de març alguna coseta que dius, a lo millor és per hores o és una col·laboració o és algo de no massa importància, però que ho agarren, que és com la semilleta de lo que després pot eixir. En quant a quins colors tenen que anar ja, es començarà a deixar lo de l'hivern. Un mes me falta per llevar-me tot lo negre. Sí, i es començar ja en colors alegres i florals. Als Àries li anirà molt bé això, vestir-se primavera. Primavera, encara que sigui... A viure. Per la roba també. Sí. Milloraran molt ells emocionalment i, des de luego, en el que projecten de cara als demés. Estauro. Estauro tenen este mes de març, ojo als enfrentaments en algun company de treball, en algun jefe o alguna persona que tinguin alrededor, perquè ells estaran en l'humor una miqueta capgirat i això pot fer que les altres persones no acaben de comprendre-lo i que hi haguin algun roce. Entonces, Estauro, molta paciència, perquè, a més,
llavors me fa l'efecte que li costarà més de cobrar algun deute o inclús el jornal que tenen se retrasarà. Això, claro, pobres, es farà estar de mal humor. Ho cobraran de totes sí, les maneres, en però... en paciència, paciència i perquè pot anar. Quin és el color que millor els anirà d'ells per a estar contents i per a projectar bones vibracions? És celeste, tot el que sigui tonos pastel, tonos rosa, grogueix, però tot molt tenue, molt d'estiu. Molt pastel sí. O blavet sí. Celeste. Molt els gemels, els Géminis, siguen en la seva línia de faena, ells no aniran en moltes alteracions, les coses els aniran realment molt bé i rebran alguna xicoteta aportació de diners, o bé per una hora extra, o bé per alguna cosa que els donen que els devien, o simplement la família, mira, han fet un reparto i això te toque. Si n'hi ha que el mes de març pot ser que sigui, no és una gran quantitat, però bueno, per una alegrieta, una alegrieta, va dir, mira, això que no m'esperava sempre va bé, per poquet que sigui. Un diner extra sempre va bé. Què tenen que fer? Ells més que el color, el que tenen que deixar de banda és aquest aspecte tan esportiu o tan esport que tenen i es començar a arreglar-se una miqueta més. Ells ho agrairan i les altres persones també. Cuidar més del seu aspecte, en general. No és que vagin malament, ni bruix, ni res d'això, sinó que és molt esport, molt còmodo. Que se sofistiquen una miqueta. Una miqueta, perquè probablement tindran que anar durant el mes de març a certes, a certs puestos per faena i serà millor que vagin més arreglats. Més val passar-se per un costat que no per l'altre, vale? Els crancs, el càncer. Te tocarà treballar moltíssim tot el que te guanyes durant el mes de març, vol dir estar a tope, però serà molt reconfortant perquè tot t'eixirà molt bé. Parle ella perquè ella és càncer. Però en general tindran un mes molt actiu i no regalaran res, cada cosa se la tindran que treballar, però després serà molt gratificant. Les coses amb un tobe. Què tenen que viure? Els colors que els alegraran moltíssim. Un que a mi m'agrada molt, el taronja, ara t'he dit. Sí, és el meu color favorit. Pues mira, perquè me dona molta alegria, és un color que l'associen a alegria. És el color de l'alegria. Sí, sí, sí. Mira, els budistes porten això. Se'n vestien de taronja. Sí, estos. De naranja, por si no lo entienden. El naranja. I el verd, però no verd apagaet, sinó estos dos colors alegres. Dius. O inclús això, un blau prou elèctric. Un estil al que portes avui. Bé, però color, bé, ja estàs començant. En alegria. Taronja, no res de pastel conforme eren antes els Tauro. No. Que allà on arribes digues, així estic jo. D'acord? Vale. Això els donarà molta alegria i molta vitalitat, tant per dins com per fora. Els lleons. Els lleons són molt luchadors i és un mes de prou d'èxit, inclús els que no tenen feina que diran, és que ja mos vas dient diverses setmanes que les coses mos aniran bé. És que no tenen feina, probablement algun company, alguna persona del seu voltant es dirà, vés a tal puesto o els oferirà feina, de forma que sí que serà molt profitosa. Així que estaran, que vagin, tot això que han estat treballant-se fins ara, poquet a poquet els anirà aixint. Els colors que tindran que anar, se negre una miqueta a deixar els colors clàssics, marró, negre, colors molt foscs. Pues no, que es comencen, si els agrada, però que tira una miqueta més a clara, sobretot en els ocres, en crema, colors marrón, però que ja vagin la paleta donant més llum. Això els animarà a ells també. Els Virgo, la Verge, este mes estaran en colors fúcsia, malva fort, malva, o blaus elèctrics, però colors també molts, el fúcsia, bueno, és que a mi és el meu color, però no estan tan de roig, no arriben a aquest punt, perquè el roig és que estic a tope, on fire, doncs no, no estaran tan a tope com era el roig, però sí de fúcsia, de morats alegres, de colors que es comencen a dir, estic a Montove, ja ve la primavera, i es comença a estar molt content o contenta. Jo incluïda. Estaran molt espitosos este mes de març, és com si ja va runten el bon temps i a ells els agrada. Que no se passen en eixa eufòria perquè poden donar la imatge que estan una miqueta com atontats, com d'estar-hi faig i no es prendran en sèrio. Entonces, tot el que tinguin que començar laboralment, que se centren i que ho vegin en il·lusió, evidentment, però no massa, massa desbordant perquè si no pot ser que no els agarren en sèrio. I ara està com una carabassa, o no hi gira. No. Són dones de la primavera, la sang altera. No. Cuidao. Ja, cuidao. Els Libres, els Libres sí que estaran en roig. Este mes és el seu, que ja és raro. És raro, però sí, este mes sí que estaran en el roig. I això li traurà tota aquesta apatia que han portat arrastrant durant uns mesos de l'invern i estaran molt bé. Que no se relaixen perquè, a més, econòmicament també probablement es aniran les coses molt bé durant el mes de març. Que alegria, perquè últimament estàvem molt patitxos. Algun tenia que ser el bo, algun tenia que ser. Doncs este mes de març probablement serà molt bo. I els que siguin pares estaran especialment contents. Mira que bé. Sí, perquè són molt lindos.
genials, normalment no trauen el que tenen dins, i sin embargo, este mes de març sí que és el seu, i estaran amb un to contents. I això que ells han nascut en setembre, pues no, este mes serà molt bo. Este mes és més llibre. Els Escorpio, que no se tanquen a noves idees i nous projectes que tenen per ahir, i sobretot de cara a la gent que se relacionen i que agarren idees eixint de casa, que no sigui, no serà el mes encara que sigues Escorpio dels informàtics que estan a casa, sinó més bé de les persones que treballen fora, estaran especialment contents. Trobaran això, èxit en la feina, èxit en el conjunt, en coses que tinguin que veure en més persones, no individualment, perquè són prou equip, treballen sí. Són prou individualistes, però l'èxit vindrà en equip, d'acord? Els colors que els aniran molt bé durant aquest mes és el de camuflatge, que pot ser verd, camuflatge, escaquis... Vindran molt guerreros i, a més, se notarà això, que venen a per totes. Els Escorpio a la guerra, guerreros. Molt bé. Sagitari no és, així com els altres, sí, no és el mes que més els agrada. És com si aquests canvis, que es comença la caloreta, els desequilibren una miqueta i no és el seu mes. Però sí que per animar-los dir que passi amb un to ràpid i que és qüestió d'uns dies. Que, com dient, que miren el got més ple i veuràs tu com no serà tan pesat i tan roïn com esperàvem. Què és el que han de fer en quant a colorit o en quant a complements per estar més alegres i més contents? Doncs en ells, més que la roba que se posen, seran els complements. Des dels pendientes a les xiques, des de la corbata als homes, serà un detallet especial que això es farà brillar en més llum. Un fular, vestiran molt les xiques en el fular, una prenda especial, però amb molt de color i més alegre. Que els pots sentir-se bé, vamos. Sí. No és en general que cabile per a canviar tot, no, és més un complement des d'un anell, una cosa en color, en alegria. Vale. Vale? Això serà el seu. És Capricorn. No. Tenen que moderar el seu ritme de vida, en més alegria, com sempre. Probablement tindran uns gastos extra, entonces només ahorran una miqueta, arribaran perfectament, perquè els ingressos seran els mateixos, però els gastos una miqueta més justos. Puxen. Sí. Entonces, simplement a dures comptes. A dures comptes, bé, i dir, bueno, pues, si me fa falta una cosa, no gastar este mes, i aniré dosificant-lo més avant, perquè la fortuna els arribarà, però este mes estan ahí, una miqueta en més gastos. Mm. Per què? Pues no sé si perquè hi seran més, perquè ells venen gastos extra, però sí que gastaran més del compte. Els colors que els aniran molt bé, pues sobretot als homes, serà l'estil italià. Allò de baix marinero, baix en blau marino i blanc, en un collal, o sigui, en una solapeta alta, en una sabata ja una miqueta més alegre, que se llancen més a la piscina i que no siguin tan clàssics. I això, veuràs com la gent notarà aquest canvi, eh? I les dones també, l'estil marinero, blau, roig, combinaet, els anirà molt bé. Oi, és boníssim. I a més estan de moda, com us ho contaré amb el nostre especialista en moda, o sigui que... Ah, veus? Sense saber-lo, ai, com m'agrada a mi també. Aniran el Capricorn per menjar-se'l. Sí, a tope, a tope. Seguim els Aquario. És un mes d'una miqueta incert per a la feina. N'hi haurà qui se li acabi el contrat, és una miqueta, i això el farà estar molt nerviós i afectarà en tot el seu entorn, tant a la parella com en general, tranquil, perquè si acaba això es comença algo bo, claro que sí. Només és que és un mes una miqueta raro, o per festes trobaran una feina que després s'acabarà, serà un mes una miqueta raro, però que acabaran donada pas a algo una miqueta millor. Sí, que no s'estressen, sí, que se tranquil·licen. Sí. Vale. Inclús, això, que pensen que si s'acaba és un bon moment per agarrar unes xicotetes vacacions, perquè després serà un suma i sigue. Sobretot a tots els que se dediquen a l'hostaleria, este mes de març probablement treballen molt i després sigui un moment d'impàs, seria una bona època per a unes xicotetes vacacions, agarrar piles, perquè després de l'estiu serà molt complet per a d'ells. Encara que sigui en casa perquè no tenen diners, però... Relaxar-se, exactament. Sí, vacacions no sempre té que implicar-me en Bajaquenia. No, ja aniríem, ja, encantats de la vida. Pots pujar a la terrassa aquests dies de solet i mirar-lo i estàs més a gust que a gust, eh? I tranquil·litat en un bon llibre, això també ajuda un tort. Doncs això, els Aquari que tenen que, per a sentir-se millor, ells són elegants per naturalesa. Normalment tenen un jo no sé què, que es veus guapos, que es veus això, molt ben posats. Per això tira mà de la seva elegància i no caure perquè estic trist en qualsevol cosa que em posa. No, no, seguir com ells. Aquest aspecte sòbrio però elegant que tenen, això es farà estar amb un to contents. Tampoc esport, eh? L'esport per a la muntanya i quan isquen al carrer a menjar-se'l. Si te dones compte, quasi tots, que ens falta un, són tots en canvis per a estar més elegants.
O sigui que... Sí, la línia és un poquet d'elegància i elegància. Però vius. Que van aclarint-se. Bueno, i després hi haurà que mirar, és que jo soc molt grunge, a mi lo de l'elegant és que no està renyit. Tu pots anar una miqueta... Del teu estil, sí. Millorar una miqueta. Exacte. Però ja t'he dit, els Aquario tenen un algo que és una característica en ells, que quan els veus dius, un xico, que xic més, o que xica més ben planta. Per això, que no se dicen, que siguen ells mateixos i que estiguen contents, encara que el mes no sigui excessivament bo. ¿Vale? I ja acabem en els pistis, sí. Els pistis que se queden com estan, perquè tenen el cap en una montonada de projectes i coses que volen tirar endavant. Ve la primavera. Que primer se centren, que les estudis, que les miren bé, i ja el mes que ve probablement poden es començar a arrencar-les. Este mes que se queden conforme estan, que les coses no aniran mal en la seva rutina i en la seva vida normal o el seu treball normal. Sí, que siguisquen. I què és el que millor els anirà? Pues una bona sonrisa. Els pistis estaran que el complement més bonic que tindran és la seva sonrisa i les xiques un maquillatge però natural, que no empanye aquesta gràcia que tenen en natural. Sí, que una miqueta sutil, de maquillatge, sutil, natural, sí, i un bon somriure, escolta, sí, és la cosa més bonica del món. El més bonico del món. Jo crec que per a quasi tots, el més bonic és somriure i aquesta xispeta en els ulls és el que dona tota l'alegria. Bueno. No es té que ser sempre perquè ho està enamorat, ho té xispeta en els ulls per mi. Sempre, la alegria de viure, perquè exacte, sí, perquè té una il·lusió en mil coses, xicotetes, això és la vida, exacte, tindré il·lusions de coses menudes del dia a dia. Moltes gràcies. A tu. Ai, sí. Ai, és a tot, senyor. Sí, perquè ja, enguany ja t'he tornat a tindre. Ja, ja, ja tengo yo algo ahí que no digo, era. Ja. Bueno, però en definitiva, moltes gràcies. Perquè vosaltres sí que sou i s'alegrieta que mos fa posar-nos un somriure cada dimecres. Gràcies. Vale, bonica. I vostès ja saben, esta plaça major és la seva plaça major. Ara jo vaig a preguntar-vos una cosa de la mescla i després seguim.